Ambient de gala i emoció en la cloenda del curs de la xarxa Vives d'Universitats. L'acte s'ha celebrat a la Universitat Politècnica de València, a l'Auditori de la Ciutat Politècnica de la Innovació, un lloc d'avantguarda científica per a lliurar les medalles d'honor del 2016 a tres personalitats que han deixat empremta en la cultura i la ciència amb la seva trajectòria professional. L'oceanògrafa Josefina Castellví, l'escriptora Isabel Clara Simó i el cantautor Raimon. Josep Garrell, rector de la Universitat Ramon Llull, ha sigut l'encarregat de llegir la laudatio a Josefina Castellví, la primera científica que va participar en una expedició internacional a l'Antàrtida, un lloc que ha marcat la seva vida a nivell personal i investigador. Guardó, que estic segura està equivocat, no és a mi. No és a mi que se'm reta això. És un grup de gent que fa molts anys, no pas és una cosa moderna, sinó que fa molts anys es va jugar molt per tirar projectes d'oceanografia endavant. Joan Peiró, catedràtic de pintura de la Universitat Politècnica de València, ha sigut l'encarregat d'elogiar el cantautor Raimon. Ha fet un repàs de la trajectòria de l'autor d'El vent, a qui ha definit com un trobador de veritats i emocions universals. Vertebrar tot el món de l'educació universitària a través d'uns contactes interuniversitàries, que el problema fonamental sempre de la gent i dels països en general és el de l'educació, i això és molt, molt i molt important, també des d'un punt de vista lingüístic, que la unitat de la llengua queda clara. Maria Àngels Francesc, directora del Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, ha destacat els eixos que travessen l'obra de l'alcoiana Isabel Clara Simó, la rebel·lió de gènere, el compromís amb les ideologies d'esquerres i la idea del país que agermana els territoris de parla catalana i reivindica la llengua i la identitat com a fonaments de futur. Estic superemocionada, després que em sento molt i molt honorada i després que avui estic, que em tremolen les cames de tot plegat. Jo crec que no m'ho mereixo, però benvingut siga. En l'acte han participat el president de Tor de la Xarxa Vives i rector de l'UPV, Francisco Mora, i el secretari autonòmic d'Educació i Investigació de la Generalitat, Miguel Soler. I també ha assistit el president de les Corts Valencianes, Enric Morera. Ha sido 6 meses muy intensos donde hemos conocido mucho mejor esta potente red. La Xarxa Vives es una red de conocimiento, de cultura común, muy, muy potente. Y eso a la universidad pues, nos ha permitido además trasladar actividades que creíamos que podíamos, para mejorar la red. És molt important que hi hagi una cooperació entre totes les universitats públiques de l'àmbit lingüístic del valencià, del català, del mallorquí, en fi, la llengua que s'agermana i ens uneix en un acte emotiu de reconeixement d'unes persones d'una trajectòria molt dilatada i molt positiva a favor de les nostres societats. La xarxa Vives d'Universitats la formen 21 institucions d'educació superior de la Comunitat Valenciana, Catalunya, Illes Balears, França, Itàlia i Andorra, que vertebren el corredor mediterrani del coneixement. Té com a objectiu contribuir al procés de construcció i al desenvolupament econòmic i social d'aquest territori.